seguretat d'una entitat bancària de Ponts, a la Noguera, van captar aquest intent d'atracament. A les imatges es veu com l'atracador es dirigeix al taulell i ensenya l'arma a l'empleat i aquest el fa fora a crits i un cop al carrer s'esbatussen. L'atracador, un ciutadà mallorquí de 32 anys que no tenia antecedents penals, va ser detingut la setmana passada a Andorra després de robar a 8 entitats bancàries on es va endur en total més de 41.000 euros. Els Mossos el van aconseguir localitzar precisament després d'estudiar meticulosament les cintes de gravació dels bancs i gràcies a l'acció de l'empleat del banc que va acabar prenent-li l'arma. Encara que l'home canviava sovint d'aspecte físic per no ser reconegut, la seva arma, una pistola de fogueig que només es comercialitza a Andorra, va posar sobre la pista els Mossos. A més, els Mossos també es van fixar en dues pistes, una americana blava que va dur a diversos atracaments i un cotxe blau amb plaques solars que només es pot trobar a Andorra i que apareixia, al fons, en diverses gravacions d'atracaments. Així, l'atracador va ser identificat com Vicente Amengual Salvador, conegut amb el sobrenom de l'Orejas. Amb aquestes dades, els Mossos van poder vincular-lo a 8 atracaments i van enviar la informació a la policia d'Andorra, que el va detenir. A hores d'ara, Vicente Amengual Salvador ja està ingressat a la presó.